Molt bon dia, molt bona tarda o molt bona nit. Això depèn del moment en què visites aquest canal. Aquí penjaré més que vídeos, podcast. De què parlaré o de què aniran aquests podcasts? Doncs bé, aniran del tema que m'ha apassionat sempre. Te faig 5 cèntims. De petit, a l'escola, era qui agradava més fer redaccions, escriptura. Llegia molt. Vaig aprendre a llegir amb els còmics, que llavors es deien tebeos, principalment amb el Mortadelo. Ja tenim les dues coses de què parlaré, de lectura i d'escriptura. Bé, el que vull parlar és de foment de la lectura, dels llibres, d'allò que necessitem. Aquest és el primer vídeo. És un vídeo de presentació. Només vull dir-te que compto amb tu per la propera visita. Jo aniré generant un contingut periòdic. Espero que sàpigues perdonar les imperfeccions d'aquest primer vídeo. És el primer que faig. Gràcies per la teva visita un cop més. Fins la propera.